Des d'Erairau de Residus del Conselh Generau d'Aran, el que pretenem amb aquesta nova app és ser més eficients entre els comerciants de la Val d'Aran i l'empresa de remassada de Lurderes. Per descargar-se l'aplicació Just Recycling amb un mòbil Android has d'entrar en Play Store i amb un iPhone en Apple Store. En cercador has de metre Just Recycling tota massa i veuràs que la icona et relleu de la Val d'Aran, de mia huella i tot de color verd. Un viatge l'has descargada d'Ulisses i te demanarà un correu electrònic. Un viatge l'has introduït, t'arribarà un mail a ton correu. A través d'aquest mail te redirigirà a l'aplicació, sostot s'ha de vigilar el moment de marcar la ubicació de ton comerç, que serà el lloc on a partir d'aquest moment tu generaràs les alarmes que te vengui camió a cercar-les en aquest punt. Un viatge has introduït les tues donades des de l'Erairau de Gestió de Residus del Consell activarà el ton Kunde. Un viatge has activat el Kunde, si consultes la normativa, en a part d'horaris alarmes Aran que es deixes en Iranja, veuràs que en municipi de Viella les recollides se realitzen de dilluns a divendres de 8 a 11, pendent tot Aran. En Baix Aran, les alarmes se poden generar els divendres de 8 a dia, pendent tot Aran. En Naut Aran són els dijous de 8 a dia, pendent la saison d'hivern. Són que se pot generar i alarma a dia, clicant en simbeu de cartó. És el moment de marcar en mapa el punt on hi ha ton comerç. Un viatge has generat l'alarma, t'apareixerà un simbeu en aurió on teme que hi ha recollides pendents. A la vegada el camió s'activarà, anarà a ton negoci, un viatge l'hagi recollit el cartó, desapareixerà aquest simbeu.